Tertúlia El Corner. Dia de Sant Vicent. Dia de Sant Vicent. Últim dia de vacances pels crios. S'acaben les vacances. Algun rellotge està sonant. Algun rellotge... Rellotge que són les 7 de la vesprada. Exactament. En definitiva, tot s'acaba, les vacances s'acaben, però la lliga continua. I este cada setmana... Futbol han tingut del nostre futbol, de les nostres lligues. I hi ha hagut resultats per tots els gusts. Però abans de començar en el que és la tertúlia, vaig a comentar de que esta jornada han fet la segon retransmissió del partit en directe, en la ràdio. Primer, al començar la setmana passada, en l'Almenara. I en esta jornada, en el quart, Mare Nostrum. Tinc que dir que no és que siga ni fàcil ni difícil fer, perquè la tecnologia d'avui en dia, pues, pràcticament tot se pot fer. Però ja que tindre clar que tindre el comentarista allí, clavat en tatxes, radiant a veure... si és córner, si és fora de xoc, si és banda, si és penal, perquè pot ser penal o no pot ser penal. Jo que sé les situacions que se poden crear en un partit de futbol, això sí que és un poc complicat. Però, bueno, el nostre col·laborador i amic, Juan Domingo, el dia de l'Almenara... encara va estar acompanyat per un directiu de l'Almenara, però en este partit del quart va estar ella soles, allí a soles, com Don Quijote que portava Sancho Panza, però Juan a soles, ell i el micro. Difícil és radiar un partit. Però ahí està Juan. Jo feia el que podia. Dit això, també ens agradaria de que l'audiència diguera què es pareix escoltar el partit en directe. Perquè, bueno, sempre és una sorpresa. Pot haver un penal? Pot haver un fora de xoc? Un gol? Com... poden escoltar la retransmissió que Juan canta gol, no com Matías Prats, ho tenim clar, però sí que li dona, a cada vegada li dona més emoció a lo que és el gol. En definitiva, que mos agradaria que mos digueren si es pareix bé o no es pareix bé esta forma de dir el que passa dins dels nostres partits. Dit això... anem a començar a fer la presentació. Bueno, també tinc que dir una altra cosa, que un músic de Faura ha fet una sintonia pa que la utilitzi en la ràdio. I la vaig utilitzar ja en el partit en directe d'ahir, del quart. I avui, en la tertúlia d'avui, dia de Sant Vicent, l'anem a tornar a utilitzar. La sintonia és de Manuel Bonacheda. Estos dies que estava allí en casa que no pot eixir tampoc, pues agarrat ell el seu ordenador i la seva imaginació i mos ha fet esta sintonia. Moltes gràcies, Manuel. L'anirem utilitzant. Per començar, dir que l'Almenara va jugar este dissabte i va perdre en Borriana 2-0. Era un resultat que podia entrar dins de lo previst, però és que sempre passa igual. Faltant 15 minuts estaven 0-0 i en 15 minuts es van ficar dos gols. Després tenim el Faura. El Faura va guanyar en Benicató 1-2. Bueno, un poc ajustat, veig el resultat, el Marc mos contarà algo. El Benicató no és un equip dels punters, però bueno, va marcar primer
i pareix que li va donar faena. Però al final el que compta són els tres punts i els tres punts han vingut per casí. Les xicones, bueno, ja mos ho compta la mar, perquè no ho sé, si tots els gols que no ha colat en tres o quatre mesos es voldrà colar en quatre vespraes, no ho sé, no ho sé, ella també mos ho contarà. En definitiva és que varen guanyar per 0-11 en Montcà, 0-11, quasi la dotzena, però bé. I el que és el quart, que en el quart ha hagut prou novetats, entrenador nou, però teníem la por de que venia el líder, el Mare Nostrum, del Port de Sagunt. Bueno, pues el partit va començar bé, però se complicà pronte tirant a mal i al final va poder aconseguir un molt valiós punt empatant a dos gols contra el líder. En definitiva, que ha sigut una jornada aixina alterna de resultats, però crec que llevant de l'Almenara prou positiu. Juan Domingo, bona vesprà. Juan, com estàs? Hola, bona vesprà. Així, t'estic en la boca seca. Bueno, pues, no sé, allí que en Benavites no teniu horchata de xufa o què passa? Horchata, Algun suc de taronja. Bueno, o de lima a la gola. Això també va molt bé, però els cantants el que se fan és manzanilla calenteta, li fiquen una miqueta de mel, saps, Juan? Sí. I fan gàrgares, saps el que ho dit, eh? Doncs pues ja ho provarem a la pròxima. Exacte. Proves i així te se n'anirà la inflamació de les campanetes i les que tens. Anem a veure. Com te ho passares el radiant del partit? Juan, t'havies quedat en la gola seca, però com ho havies passat? Home, jo per primera molta calor. Feia molta calor, el sol el feia molt fort. Pues menos mal que era matí. Sí, menos mal que era a les 9:30 del matí el partit, sí, però sí. Després ho comentaré en quan tu cregues convenient. Molt bé. Però bé, a mi m'agrada i quan a una persona li agrada una cosa i després n'hi ha gent que és agraïda en el tema de dir, xe, pues, mos agrada el que esteu fent. No dic el que estàs fent, sinó lo que esteu fent, que no és lo mateix. Entonces, pues, encara te sents en més ànimos de continuar la marxa. Exacte. Bueno, Massa Francisco, bona vesprà, Mar. Bona vesprà, Enrique. Bueno, estàs bé, no? La Mona i tot bé, no? Molt, molt bé. Bueno, i ja he vist que el marcador, si no pita l'àrbit perquè diu vaig a pitar un rato antes, anem a veure, el marcador l'haver és destrossat, eh? Home, la veritat que encara podríem haver fet alguna més, però ja. No és qüestió d'això. Eren dos o tres punts i prou. Exacte. Però havíeu gaudit o s'havíeu avorrit o què havia passat en aquest partit? A veure, la veritat que un partit així, realment, pues, l'altra setmana que s'haurem contra el Castelló, que sigui 2-1, és més emocionant, estàs més concentrat. Sí. Però també és veritat que en un partit així, pues, bueno, també disfrutes, toques més el valor, proves coses que normalment no pots provar. Sí. Sí. I marques gols, que a qualsevol li agrada marcar gols, òbviament. Està clar. Bueno, ahir, pues, agarrar-se-ho com si se n'havia anat una vesprà de Pasqua, s'emporteu la mona i, bueno, anem a passar-se-ho bé, no? Ja està. La veritat, no n'hem ni sa idea, perquè... Però en 11-0, pues, ja veus. Clar, exacte. No n'hem ni sa idea perquè la setmana passada contra el Benicató, bueno, guanyaren 4-0, però tampoc tan sobrats. I eren dos equips que estaven més o menys igual. Ja, yeah. I, però, clar, ja una vegada allí, en el descans, crec que ja havien colat 7 o 8 gols, però la veritat que sí que és veritat que te relaxes un poc i ja xues pues, per provar coses noves, per disfrutar, però ja no estàs... Yeah. No és igual d'exigent perquè tampoc volíem que ningú la se fera mal. Anem prou justetes, sí. No volíem que ningú la se fera mal, ninguna targeta, ni res que no tocara. Sí.
Bé, pues m'alegre de que te ho hagis passat bé en lo de les Gràcies. Pasqües, perquè ja les Pasqües ja s'han acabat i que, bueno, en la teua tornada a jugar, pues que estigues tornant a gaudir i que estigues veient la porta, que no te saps que fer menuda pel fet d'estar en casa tant de temps sense xutar, que no te saps que fer Exacte. la porteria estreta, perquè a vegades li se fa al davanter estreta i no la trobo de cap manera, Pensava que ja se m'havia oblidat com se marcaven els gols. No, però jo ja t'hi vaig dir una vegada que crec que entrenaves en les portes del passillo, de casa, Sí, i exacte. com són més estretes, pues claro, si arribaves a marcar el gol en la porta del passillo, pues claro, esta que és 6 vegades més gran, ho saps? Pues ja veus. Clar, Bé, era una tàctica. anem a començar per l'Almenara. Bueno, Juan, Burliana 2, Almenara 0. Sí, 2-0, Què no, saps d'este no pogué partit? Què ser. saps? No, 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 estava tan atareat Sí, sí. en tot que i pa postres Javi Campos també estava treballant de treball i això Sí. i no havia pogut contactar amb ell, o sigui que Ja. jo me pensava que podria veure el partit en la televisió de Borriana, Sí. que sí que l'agarren en casa, Sí. però no, té que ser per ordenador, per Ja. internet. Ja. I no havia pogut veure-lo. El que sí que ha vist l'acta, ha vist tot això, Sí. i que fins al minut 74 no li fan el primer gol, el Borriana, i en el 82 o per ahir, li van fer el segon. També, pues, no ho sé si en el que t'ha enviat Javi Campos i això, si que expulsaren altra vegada a Adrián Esbrí. No sé què els hauria dit als àrbits. No sé què els Diuen que la paraula l'havia dit per ell mateixa i l'àrbit entengué que ho havia dit, li ho havia dit a ell. O sigui que si s'havia autoinsultat ell i l'àrbit creu que li ho havia dit a ell, pues igual li pot caure algo, saps? Perquè l'altra vegada en la Vall ja havien sigut dos partits. Sí, pues tindrà que rectificar això, aquesta expressió, i en vez d'autoinsultar-se ell, que insulti algú, una vegada posat que l'insulte, perquè això és igual que aquell que va a furtar figueres, ai, figues, i el pilla el guarda i diu: no, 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 vaig a omplir el sac, que vas a denunciar igual, saps? Sí, ja. Bé, pues no sé el que li hauria dit, i a Pau i a Francisco Javier també es tragueren una targeta groga. No sé si es va repercutir per al pròxim partit. La Ja qüestió és veurem. que l'Almenara continua en la mateixa posició, en el lloc 7, Sí, està molt ben posicionat, Està està. molt bé. Antes estaven el 5, que l'han empatat el Burriana i l'Onda, el Burriana que li guanyà d'ell i l'Onda que també guanyà. Exacte. Però bueno, ja sabien que estos partits, pues, entra dins del guió el que se puguen perdre, Són Sí, igual que ara el que passa és que el dissabte a les 6 de la vesprà juga en el camp de la Corona contra el El Cabanes. Cabanes. Sí, però és que el dimecres juga l'altra vegada a partir de Lliga en Onda, contra l'Onda. Sí, però el partit este del Cabanes, molt important que el guanye, perquè justet també va el que fa avui, va darrere d'ell en 2 punts menys, saps? Sí. Vol dir que si li guanyara ja se ficaria 5 punts, que ja seria una distància, pues, no vaig a dir definitiva, però una bona distància. I sin Sí. embargo, si perguera, pues seria tot el contrari. El Cabanes Sí, el però passaria d'ell, no? de totes les maneres l'Almenara està salvat ja, o sigui que Bueno, però l'objectiu l'Almenara serà quedar lo millor possible, també. Clar, clar, Anar, clar. tots volen quedar lo millor possible. Clar, per això Clar. que intentaran traure molts punts. Després, quan parlem del quart, ja veureu el fandango que n'hi ha, ja. Sí. Bé, pues, en definitiva, l'Almenara, bé, no va tindre el resultat que, per lo menos, un empat que havíem pensat que podria ocórrer, però, bueno, està ahí en la seua lliga, manté el tipus ahí,
I ara, fonamental que li guanyi el Cabanes. Ha fet un fallo jo perquè sí. No m'ha fijat en el comitè de competició de la setmana passada sí. Si li han ficat un partit o dos a Sergio, al porter. Ah. O sigui que ja. Me se n'ha passat per alt. Vale, no patisques. És que l'altura que tenim nosaltres és molt fàcil que mos passe per dalt. Saps el que ho dic? Sí, ja veus tu ahir el que m'he passat a mi en l'expulsió de Aito. Exacte. Mar, ara ho escoltaràs. Bueno, no sé si ho has escoltat, ho has escoltat ahir en directe. Li feien penalti a Aitor i diu que l'havien expulsat a Aitor. Bueno, però això és... Coses del directe. No, exacte. Això és coses del directe. No li havien fet penalti a Aitor. Bueno. Havia sigut una mano... Bueno, doncs pues una mano. Una mano d'un jugador d'aquells, quan se colava el baló. I... Bé, l'Almenara, això. Esperem que la pròxima jornada li guanyi el Cabanes i seria mantindre la seva lliga, mantindre's ahí... sempre en l'opció de poder pujar algun escaló més. Del... Ojo al Cabanes, que és un equip que és molt regularet, eh? Bueno. El Cabanes a la Cita Callando, ahí està, també. Eh? Ahí està. Ahí que la no Menara és això, que ha tingut una baixa important per lo del fitxatge estos de Nadal i algunes lesions i algunes targetes, el que està ara... pues mermant les seues, no sé, el seu potencial, no, d'alguna manera. Home, ells ja sabien que la baixa de Medina l'anaven a notar, això sí, està sí. Claríssim. Sí, però després han hagut aquestes lesions i aquestes suspensions que bueno, pues tota pedra fa paret perquè això l'equip se ressentisca, no? Bueno, dir que l'Almenara ve... El Almenara B va anar a Xilet i avui crec que se'l comença el torneig de tenis de Monte Carlo. Pues el Xilet li va fer un set. Li va fer un set a l'Almenara B. 6-0. 6-0. Teníem alguna esperança de que l'Almenara pues, traguera algun punter, perquè a part de que li vindria bé a Dei, també li hauria vingut bé al Faura, però... 6-0. És que el Xilet està molt bé, el Xilet. És molt complicat. El Xilet està, no sé, si menja espinacs o n'hi ha que menjar bledes, però estos menjaran espinacs, pan de ratxi. Jo estic esperant que punxen i no hi ha manera. Sí. Ja parlaré jo en el delegat del Xilet, sí. Que el conec molt, que és José María Catalunya. Sí. I li preguntaré a veure si minxen molt d'espinacs. Sí, jo estic convençut. El que no sé és si ja han estrenat el camp o encara no l'han estrenat. No ho sé. Quan tinc el telèfon d'ell, sí. De TT Catalunya, sí. ja li preguntaré a veure. Pregunta-li a veure si tenen el Maracanà ja acabat. Bueno. On estiguin jugant, el que està clar és que es dona sort que continuen ahí, perquè, bueno, no, millor pel Faura que no, però per ells millor que sí. Bona esprada, tertulia del Corner. En primer lloc, donar-li enhorabona a Juan i a Rey per la transmissió del partit d'ahir del quart. I d'ací res ja el veig jo retransmitint el partit del València. En quant al partit del dissabte, visita complicada de l'equip de Brie, el difícil feudo del San Fernando, amb l'Almenara fa unes temporades que no aconseguís puntuar. Entre lesionats, sancionats i que per motiu de treball no pogués anar al partit, el Brie va traure un bon 11 per disputar els punts al Borriana, quedant-se sol 4 jugadors a la banqueta per possibles substitucions. Destacar que el partit va ser televisat per la tele de Borriana, entonces molts aficionats pogueren veure el partit. Primera part sense cap ocasió per cap de dos equips i segon part molt, molt diferent, on se va notar el fons d'armari que tenien el local. I a base de substitucions, els que entraren feren els dos gols al 74 i al 82 sense donar opció als nostres. Del partit destacar pues, que l'equip va aguantar tot el que va poder, dins de les dificultats, i va fer un bon partit. Com a negatiu, pues, destacar que al descompte l'àrbit va expulsar a Esbrí, a requeriment de línia per un supost insult. El nostre entrenador ens diu que en cap moment li va faltar respecte a línia,
sinó que este va entendre una mala expressió relativa a una jugada. Des del club farem les al·legacions oportunes a fi de que rectifiquen l'acte i no sancionen a l'entrenador. Jornada ruïna també pel B, que va perdre en Xilet, i el juvenil també, que va caure en Faura. Vale, setmana per entrenar, recuperar-se, i el diumenge per l'esprat la Matera rebrà en casa en la Corona al Cabanes. A cuidar-se. Adéu. Bé, passem al Faura. Passem el Faura masculí. El Faura masculí va anar a Benicató i l'equip este de Benicató. I, bueno, pues no ho sé, putes se les hauria vist, perquè marcaren pronte, és de Benicató, als 15 minuts. Ara, als 26 empatà Carles, Pipa, i als 34 va marcar Cereso, el Vaqueret. Alguna cosa saps, Marc, com va ser aquest partit, tan ajustat, o què havia passat ahir? Sí, pues bueno, el Faura, la veritat que anaren ja en la idea prou clara, perquè el Benicató és un equip que no destaca molt, va per mitjà taula, però sí que és veritat que en casa encara no ha perdut ningú partit. Ah, no? És més, l'última jornada, bueno, quan va jugar contra l'Alcora, li va guanyar en casa, perquè l'Alcora estava líder i li va guanyar en casa. Sí, sí. I se veu que en casa, pues, no sé si és per el camp, per lo que siga, però fins ara encara no havien perdut ningú partit. I, bueno, la veritat que tampoc li van crear moltíssimes ocasions al Faura, el que se referís a xuaix en el baló, sí. Però sí que a baló parat es feia molt de perill. Yeah. A més, feia un poquet de vent i tal, doncs les xuaix a baló parat eren un poquet difícils de defendre pel Faura. Yeah, yeah, yeah. I el gol d'ells va arribar d'una falta lateral, que s'entraren i va rematar-ho al segon palo, sí. Però després el Faura volia tindre molt el baló i els esperava un poquet després, mosso, contra Vaqueret, però bueno, els esperaven un poquet traere, sí. I en quant aconseguien tindre el baló, no anaven amunt i ja està, no, tocaven raere, aguantant, fins que veien el hueco i per allà anaven. Yeah. I bueno, així aconseguiren que vingueren els dos gols. Mm-hmm. I sí que és veritat que la segona part no hi hagueren gols i tingueren que estar aguantant els dos equips. Mm. El Faura aguantar més en el baló, però també és veritat que sense baló farem molt de treball per defendre les faltes i els corners, perquè aquells tenen molt de perill en baló parat. I el Faura que marca gols, de xuà o també a baló parat, Marc? No, el de Pipa sí que va ser de xuà, però el de Carles va ser... El de Josep Cerezo va ser de penalti. Ah, ja. Va marcar el penalti ell i sí. Pipa sí que va ser de xuà damunt l'assistència de Vaqueret. I en la segona part que no havia hagut gols, això és complicat, que no hi havia gol i que és que havíem... Se veu que ells, òbviament, el Benicató volia marcar, però el que t'he dit, en xuà no feien perill. Entonces, pues, intentaven crear... aconseguir traure faltes, ells protestaven tot el partit, pues, qualsevol xua un poc de polèmica la protestaven per intentar treure una falta, perquè sabien que d'ahir podien traure molt. Yeah. I el Faura, pues, bueno, intentava arribar, però també sols duia un gol d'avantatge, però també és veritat que si saps que vas guanyant, tampoc se te'n va anar el cap i te'n vas anar amunt i ja està. Yeah, pues intentar entendre el valor, aguantar i ja està. Com el Faura tampoc necessitava marcar, però, sí, bueno, intentava enxugar, que passara el temps i que s'acabara el partit. I de qüestió de lesions i això, com havia anat la cosa, bé, o què? Sí, estan, com hem entrenat molt fort aquestes setmanes i tal, estan tots molt bé físicament. Fins on jo sé no ha hagut ninguna lesió en el partit ni res. I està tot l'equip, fins on jo sé, al 100%. Important, els tres punts, perquè poden mantindre i el... Sí, perquè és que la setmana que ve el Faura juga contra l'Alcora. Clar, clar. Van igualar 8 punts, juguen en casa de l'Alcora, sí que és veritat, sí, però sí. Guanyar aquest partit ja te fa superar-lo, passar damunt d'ells, 3 punts més, seguir el plor del Xilet i no despenjar-te d'aquest grup de dos, digueren, que està a dalt. Bueno, són, entonces, pues... són tres, està el Xilet... L'Alcora i el Faura, els altres ja s'han despenxat. Clar, entonces, 3 punts no és molt, però ja te fa separar-te un poquet i, sí, i veure molt junt al Xilet. L'Alcora encara estaria a 3, però el Xilet estaria a 6. Sí, sí, i sí. Entonces ja se notaria molt. Entonces el Faura, pues, este partit ha guanyat apurat, però esta setmana també va seguir entrenant a tope, perquè, clar, el seu objectiu és en l'Alcora, si no guanyar, que volen guanyar, però almenys traure punts, que és molt important, perquè damunt juguen fora...
Sí. El més important és treure algun punt. És un partit fonamental també per ells, perquè és el que has comentat tu. Si no guanyen, ja perden el... Com se diu això, les motos? Això que van rebre... El rebujo, ixe, no? I no hi ha que perdre'l, perquè si no, després ja saps el que significa tornar a recuperar, eh? Exacte, i en això que, anem a, que ja havia explicat Juan i tal, que els primers van a jugar entre ells i tal, ara ja queden molt pocs partits, entonces no poden permetir-se el perdre aquest partit perquè no tenen temps ja per remuntar després. És veritat. Pues bé, pues a veure la pròxima jornada en Alcora, que poden fer, i si pugui ser el guanyar, pues millor. Espero que sí. És el que se ells van anar a això, a guanyar, a treure els 3 punts i a donar tot. Imagina que l'Alcora també, perquè per ells també és un partit molt important. Imagina que serà un partit segur. Clar, l'Alcora segur que també aixiran en els mateixos interessos, no? El mateix que pensem nosaltres per als del Faura, doncs pensen els padells, no? Exacte. I, bueno... Va ser un partit que ja d'inici sabíem que mos anava a costar, con tots els partits quan jugues fora de casa. També era un rival que era... És l'únic equip que ha guanyat als que hasta entonces eren els primers classificats, que era l'Alcora. I, si no m'enganye, és un equip que encara no havia perdut en casa ningú partit. Entonces, nosaltres vam eixir en les idees ben clares. Sense baló no ens quedem a pressionar dalt, sinó que esperàvem en tres quarts de camp, ja que era un camp molt gran i volíem estar més juntets. I en baló pues, volíem tindre el baló i generar ocasions a partir de tindre el baló. I bueno, ells eren un equip que buscaven tot el rato el contacte, protestaven pràcticament totes les accions, anaven molt al límit, moltes protestes... I sí que és veritat que ells no mos van generar pràcticament, jo crec que ninguna ocasió en quant a arribar en el baló a la nostra porteria en tot el partit. Però sí que és veritat que en la primera part pues, ells tenien l'aire a favor i a baló parat sí que pues, aconseguien fer que cada ocasió de baló parat fos perillosa. I així anava a ser el gol d'ells. Una falta lateral, que l'aire la tira al segon pal així una molt llarga i apareix uno d'ells pa empujar-la. Però bueno, vam saber reaccionar ràpid i pràcticament a 5 minuts o 10 vam patar pipa. I després també als pocs minuts li fan un penalti a Adrián Estevez, que també aconseguim marcar i s'anem al descans guanyant 2-2 i el marcador ja no se menjaria més. La segona part nosaltres vam tindre provocacions per poder tancar el partit, però bueno, no havíem pogut acabar-les en gol i ells pues, se dedicaven a penjar balons tot el partit. En la segona part ho tenien més difícil perquè tenien l'aire en contra. I bueno, vam saber sofrir fins al final i al final vam treure els 3 punts. Al final el més important era sumar els 3 punts de cara al pròxim partit, que és en casa l'Alcora. I la setmana que ve pues, anirem a l'Alcora i a veure què passa. És un partit important. Si perds, te despenges un poquet de la zona alta i si guanyes pues, te mantens en la pelea per tot i te deixaries a l'Alcora 3 punts darrere, però bueno, seguirem treballant esta setmana i a veure si la setmana que ve, si este fin de setmana també podem traure un bon resultat en Alcora i siguin així les coses així de bé. Marc, en Montcà, jugareu en Montcà, bueno, ja has comentat alguna coseta abans, però bueno, un partit per a fer proves, no? Que has comentat. Sí, a veure, anàvem sols en dos canvis, començàrem el partit, doncs això, anàvem molt concentrats de que no volíem ficar la pata en un partit d'aquest tipus i començàrem molt fortes, pront a marcarem en seguida. També és veritat que elles no mos havien ficat molta resistència, anem a dir. És un equip que, doncs, no toca molt el valor, simplement pues, intenten llevar-se de damunt. La portera es notava també que era joveneta, no agarrava molts balons. Sí. Entonces, pues, això, començava marcant Elena Marqués i ja començaren a caure els gols. Tingueren més ocasions encara, o sigui, que foren 11, però podien haver sigut 18, perquè tingueren moltes ocasions, però clar, també te relaxes un poquet, perquè ja veus que vas guanyant i el partit va pues, sobre la marxa. Tornarem a jugar en un altre sistema
com el que jugarem la setmana passada contra el Benicató, per sí. seguir provant-lo i mos continuen amb bé. Sí. Així que no res, també pronte, al minut 60 o al minut 70, ja va fer dos canvis, va llevar el Ney a Raquel perquè descansaren, que, perquè ara venen, en teoria, partits més importants, sí. i pues, bueno, ja les lleva perquè descansaren un poquet i no res. Jo estic molt contenta per els gols. També va marcar dos gols Sara, que Sara ja duia un parell de partits sense marcar i ho necessitava. Va marcar Blanca també, i molt bé. La veritat que un partit, pues, això, per disfrutar, va marcar Lledó també, que és central, que normalment no marca, i això, va provar coses. També va marcar Raquel, sí. i va marcar Elena. Exacte, Blanca. Elena va obrir el marcador ella, i Blanca també dos gols, ara dos gols, Raquel un golaç també a l'esquerra. La veritat que pues, això, un partit pues, de disfrutar, tinguere més ocasions encara, algun... Lo mal també de... A veure, lo mal, de qualsevol que m'escolte dirà, està loca. Lo mal de guanyar els partits sobrats, aquests partits que guanyem, és que, per exemple, hi ha un penalti i l'arbi diu, va, si aneu guanyant, què més te dona? Saps, cosetes aixina que sí. tu estàs jugant i t'estan ficant un poc nerviosa. Sí, sí, sí. Perquè li feren a Sara dos penaltis superclars, sí, sí, sí. a mi també me feren un altre, sí. algunes jugades que eren de groga perquè ja s'entraven molt fort, sí. i clar, els àrbits te diuen, si ja vas guanyant per 8 gols, què més te dona? Però, clar, vulguis o no, si un àrbit pues, no treu targetes o no pita faltes i tal, la cosa se'n va de mares i pues, un equip que va perdent 0-11, pues, a lo millor de la impotència, te pega una patada i te fas un esguince. Sí, i clar, sí, això l'àrbit té que saber controlar-ho, pues, si tens que treure una targeta, la traus i sí. la pròxima no entrarà tan fort. Sí, sí, sí. I saps un poc la part roïn de lo que estic veient este any que mos està passant. Yeah. Però, bueno, això és lo mal, però lo mal és molt xicotet en comparació amb lo bo. Bueno, no tens que tindre vergonya perquè has dit els gols que han marcat totes, menys tu, que tu no has marcat... Quants havies marcat, quants, dius, Marc? Quatre n'havia marcat. I havia pegat un pal, inclús. Jo dic, sí, mira... Sí, sí. Però, bueno, sí, perquè també és veritat pues, que jo porta molt temps sense jugar, un partit aixina també me van deixar en 90 minuts, entonces, pues això, jo estava disfrutant. En Sara se juga molt bé, Sara me fa uns passes que me deixa soles en la portera. També és veritat que me va acompanyar la sort i vaig marcar dos golaços que normalment, pues sí, jo marque, no marque gols normalment, no vaig dir que no, però vaig marcar dos golaços que no, que tampoc és que es marque totes les dies. Sí. Entonces, pues això, també un poc de sort i... Però vas jugar ahí per banda o adelant del centro? No, ara hem provat un sistema nou que és 4-1-3-2. Entonces, estem Sara i jo dalt. Sí. I la veritat que molt bé, perquè no tenim el que se dirien bandes com a tal, però bueno, les del mig ajuden molt a les bandes, i jugar en Sara dalt, la veritat que en tota la lliga no ho havíem provat, perquè sempre jugava una, sí. i ara que hem començat a fer-ho, sí. espero que continuem així a tota la lliga, perquè s'entenem superbé, ella, tot el que li dones ho marca, però és que també fa passes boníssim, sí. entonces, pues, jugar en ella dona gust. O sigui, t'ho fa tot molt més fàcil. Bueno. Entonces, pues, en aquest sistema, el sistema apanya molt bé sí. i quan vinga un partit, entre cometes, més difícil, que mos ho fiquem més difícil, veurem si veritat funciona o simplement és perquè aquests partits seran un poc més assequibles. Està clar. Bueno, i a la pròxima jornada ve el Moncofa, que... Sí, No, el quint, no... I aquest partit ja teniu que agarrar-se'l també més... Exacte, ja com que ja veus que és un rival més fort, també és l'últim partit de la primera volta i la veritat que ens agradaria acabar la primera volta guanyant tots els partits. Sí. Òbviament tota la lliga, saps? Però sí, primer sí. com a objectiu fixar-se en la primera volta, sí. El Moncofa va empatar contra el Castelló ja, i el Castelló té molt bon equip, ja veiem que ens costa molt guanyar-li. Així que pensem que és un equip fort, és un equip que vindrà perquè vol puntuar, vol quedar... el més amunt possible, sí. i vindran a jugar-nos de tu a tu. No crec que se queden enrere a esperar-nos ni res, vindran a intentar guanyar-nos. Sí. I nosaltres també, pues, òbviament, anem a seguir entrenant aquesta setmana com està ara. Esperem poder anar en el partit totes les que som, perquè l'altre dia no soles duien dos canvis, i poder guanyar i dir que hem jugat tota la primera volta i hem guanyat tot. Així la lligueta aquesta que anem a jugar, els set primers, s'afronta d'una altra manera. Sabent que has guanyat tot, vas com en la moral més alta. Ara que teniu una lesionada o quantes sou?
No, és, bueno, tenim Mare Teresa està lesionada, després tenim una xica que viu en Benidorm que no havia pogut vindre, una altra que treballa, és sobretot per qüestions de faena. Sols tenim una lesió, però les altres per qüestions de treball, pues, això, treballa en l'hostaleria o l'altra xica viu fora, yeah. I és un poc complicat i estem anant un poquet a apurar de gent. A més, és veritat que com està ara, hem tingut, entre cometes, la sort d'anar guanyant en prou avantatge, tampoc ha sigut un problema perquè no són partits molt exigents que tinguis que fer canvis en seguida perquè la gent està cansada i sí, tal. Sí. Bueno, has comentat que viu en Benidorm? Jolín, Sí, bueno, és que està allí però perquè està treballant. Entonces, ah. Pues, normalment és cap de setmana bé, però este cap de setmana no havia pogut vindre i pues, bueno, ha sigut pues, això. Que a lo millor un altre partit haguera sigut, haguera sigut pitjor que no haguera vingut en este, pues, bueno, vulguis o no, totes volien jugar 90 minuts perquè pues, la majoria no estaven molt cansats, volien marcar gols. Però bueno, espero que per esta setmana que el partit va, segurament siga més difícil, puc estar ella i puc estar totes. Seguiu entrenant 3 dies a la setmana, no? Ara hem començat a entrenar 2 dies. Ah, heu passat a 2, ja? Sí, perquè, bueno, per lo que te comente, sobretot pues, per temes de treball i tal, a molta gent és molt difícil vindre 3 dies, o d'estudis i demés. Yeah. Entonces, pues estem entrenant 2 dies, però sí que és veritat que antes la faena la repartíem en 3 dies i ara pues, anem 2 dies, però són, per dir-ho així, més intensos. Yeah, yeah. Fem més treball i a lo millor quan entrenem 3 un dia era més de xocs i ara té que ser tot més treball, però bueno, la veritat que estem entrenant molt bé. Molt bé. Pues bueno, seguir treballant, com bé han comentat, i el pròxim partit, com ve el Moncofa, a Xina Municipal de Faura, pues no res, seguir els tres punteig i aguantar el tipo i davant, eh? Exacte. El femení, varen jugar fora de casa per primera vegada després del paro de Nadal, ja feia molt de temps que no anava a un altre camp a jugar, després del paro jugaren contra Castelló, contra Benicató en casa, i ara tocava anar fora, referint-se a un equip que està allà a mitja taula i que està peleant per jugar el grup de dalt o el de baix, i bueno, pensàvem que aixirien a tope i que nosaltres teníem que aixir a tope també per a poder guanyar. Guanyarem, al final el partit va ser menys complicat del que esperàvem. Vam guanyar 0-11 perquè des d'un principi querem a tope, valen correr pronte i aquells van baixar les seues forces i la seva intensitat. Varen jugar molt bé, m'han enxat el baló molt bé d'un costat a un altre, cap avant, cap a darrere, sense pressa. Crec que les xiques van disfrutar molt jugant d'aixina. I no res, seguir treballant perquè aquesta setmana ve el Moncofa, que és l'únic equip, a part de nosaltres, que ha aconseguit llevar-li punts a Castelló, empatant la jornada 3. Aixina, que tampoc creiem que ens ho ficaran fàcil. Ara seguir treballant, ens queden 7 finals. I a pensar en el Moncofa. Bueno, ara passem ja al quart. El quart, pues, com he dit a l'inici de la presentació de la tertúlia, va rebre el Mare Nostrum, el primer de la Lliga, un partit, pues, conforme venia el quart, que venia d'una ratxa algo complicada de resultats, pues, se podia imaginar-ho una cosa ruïn, no? Ha hagut el canvi d'entrenador? Ha entrat Sorín. És que estava mirant d'ahir. És que sempre dic Sorín, perquè no me recordo mai del segon cognom, o del primer cognom i del cognom segon, però diuen Cristian Conusa, eh? O Cenusa, no ho sé, però bueno. Cenusa. En qüestió, Sorín Cristian, val? Estava a l'expectació de que entrenador nou, que diuen, no? Resultat positiu. I al final, així ha sigut, eh? Va ser un bon partit, el quart. Va competir bé davant del líder. Hi ha que dir que el líder, el Mare Nostrum, se va quedar amb 2 jugadors menys, eh? Se va quedar en 9. Però quan estaven en 11, el quart li va jugar bé.
Però millor que Juan, que és el que estava allí mirant a la ratlla del Linier. En vez d'estar el Linier, estava Juan. Juan, què mos pots dir del partit del quart? Què mos pots dir? Home, pues, jo el que tinc que dir és que a mi el partit m'havia agradat molt. La veritat és que havia vist un canvi d'implicació en els jugadors, anaven a muerte, la veritat, jugaven, igual te feien, te cruzaven balons de banda a banda de camp perfecte al peu del companyero, o sigui que jo li havia vist prou de canvi a l'equip i sobretot molta il·lusió. I ha que dir que també crec jo que havia influït el canvi de tàctica, perquè primer isqué en defensa de 5, però després, claro, conforme se fica el resultat, que anàvem perdent, pues, passaren a defensa de 4. Entonces, ficaren al mig del camp més gent, i això, pues, en la segon part, se nota. La segon part, des de luego, havia sigut un domini prou important del quart. Inclús jo m'atreviria a dir que que meresqué guanyar el partit. El que passa és que quan el baló diu en moltes ocasions que no vol entrar, és que no entra. I en el tema de les expulsions, pues és que eren les dues expulsions havien sigut molt clares. Està clar, està clar. La primera és un penalti que li fa l'exporter del quart, David Berry. Molt bé. Això no, sí, ho van comentar en la transmissió, eh? Sí, bueno, sí, per això dic jo que sempre te s'olviden coses. Entrar i varen fer Dani un pas en llarg a Salas, este li va fer un quiebro al defensa, se colà d'Islària, i quan ja estaria a metro i mig d'Islària, Berry entra per totes, però a per totes. Li pega una patada, però una patada ben pegada, saps? Ja. Que tu ja ho saps, el rato que estigui el xoc parat. Sí, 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 sí. Perquè no parais de dir-me, encasta en terra, encasta en terra. Pues sí, encasta en terra. És que la patada havia sigut molt forta. Ja. Entonces l'àrbit pita penalti i expulsar a Berry, al porter. El porter. La mala pata és que el jugador més golejador i més segur de tot l'equip en el tema de crear ocasions i de fer gols, pues, que és Enrique, jo crec que l'ajustà molt bé al palo esquerro, però anava una miqueta fluixet el baló. Entonces el porter que havia eixit en substitució de Berry, pues, li la desviar a córner. El va parar, Marc. L'havia parat i l'envia a córner. Mala sort, eh? És mala sort, perquè si s'haguessin ficat per davant, no ho sé, perquè el que tinc que dir és que el Mare Nostrum és un gran equip, És molt bon equip. Està sortint de jugadors de l'acero. No s'oblidem d'això. I damunt és un equip que no és com el Meliana, que eren molt veteranos. És un equip que hi ha una mescla de algo de veterania, però prou joventut, a més, saps? Això és el que havia passat, que ahir Marc, pues, li para el porter del penal i als pocs minuts marquen aquests. Als 15 minuts, l'extrema esquerra d'aquells fa una interna per la seva banda, dribla al lateral, se cola a Dislària per la mateixa línia de fons i fa el passe de la mort i per el primer palo li fan el 0-1. És que no sé si seria el cas, però clar, tindre un penalti per ficar-te per davant i fallar-lo, també la moral te la baixa, sí, un poquet. Sí, però esto no se n'ha baixat la moral, Esto no, ja he vist que després reaccionaré molt bé, però clar, en aquest moment... Present. No, però el tema encara no s'ha acabat ahir, perquè en el minut 46 i també per la mateixa banda, també se cola dins de l'àrea
el delanter, el número 9, que és el màxim golejador del grup, i este, tal rotllo, i fan penalti clar també, i fan el 0-2 en el minut 45. En el pitjor minut que te poden marcar. Sí, claro, perquè no és el mateix anar-te'n al descans en 0, en 0-1 que en 0-2. La veritat que no. I això, aquells jugant en un jugador menys, eh? Jugant en uno menys. Mm-hmm. Ja. Claro, a l'expulsar al porter tindrien que fer un canvi. Llevar a un jugador de camp perquè entrarà a l'altre porter. Clar. Després ja resulta que ells la segon part, estos ixen a per totes, claro, com és normal, i en el minut 56 n'hi ha una a jugar que me pareix que era Joan el que moteja, el baló se colava per l'esquadra i n'hi ha un defensa que el trau el baló en la mà. L'àrbitre pita penalti i l'expulsa. Tarxeta roja. Clar, és que ja parar un penalti, o sigui, un tir en la mà. Sí, la para ja... És que se colava per l'àngul, saps? I ahí és quan el Mare Nostrum, en el minut 56, se queda en un altre menys, se queden en 9. Però és un equip que és ambiciós, És un equip que és ambiciós i anava. No donar en el partit per anaven a guanyar el partit conforme fora. O sigui que... I a damunt tenen jugadors de qualitat. I en el minut 65, pues n'hi ha una jugada per l'esquerra de Gimeno, arriba al borde de l'àrea, junta al lateral, esquerre, bueno, al dret, a la seva banda, i fa un centro passat en tan bona d'això que li se cola per dalt al porter, per el segon palo. I és l'empat a 2. Després tingueren algunes ocasions clares per fer el 3-2. També tingué el Mare Nostrum una ocasió per fer el 2-3. O sigui que aquells, en 9, no se donaven per vençuts. Però per lo que contés, no pareix que estigués parlant del mateix quart que estàvem parlant setmanes. No, des de luego. I fins al final, ahir, tingueren un parell d'ocasions molt clares. Tinc que dir que n'hi ha dos jugadors dels nous que a mi m'han agradat molt. Uno és central, li diuen Christopher, i un altre que li diuen Loring, un xaval que entra molt bé per davant, per la banda esquerra, és rapidíssim i té un dribbling molt bo. Havia fet ocasions, sin embargo, en 2-2 tingué el 3-2 per fer-lo i caigué desequilibrat i no pogué rematar bé el baló. Però haguera pogut ser el 3-2 ben rebé. Havíem pogut guanyar el quart, saps, Marc? Guanyar... S'emporten un punt, però jo crec que realment s'emporten més coses, no? Perquè quedar aixina contra el Mare Nostrum i en aquesta oportunitat de guanyar... És una... Sorín, li varen fer unes quantes preguntes, Juan el va entrevistar i jo també li vaig fer algunes preguntes i va dir que era un partit de reforçar el plan defensiu, no? Uh-huh. Perquè, clar, venia l'equip que venia i el xicó pues, també volia estar... que no li ficaren gols, no? Però jo crec que... Jo no vull dir res d'Ivan Bueso. Ivan Bueso sempre ens ha tratat espectacularment, sempre que l'hem cridat i segur que ha fet tota la seva faena en tota la bona fe, no? Però passa això de que canvien l'entrenador i que se canvie la imatge, ahí jo no sé per què se pot fer un canvi tan radical. Marc, un entrenador no funciona bé, per lo que siga, bueno, no funciona bé els resultats, l'entrenador no ho sabem.
si és l'entrenador o és els jugadors o és la tàctica que entre ells no se fiquen d'acord. Què pot ser això, Marc, de que d'una setmana a l'altra un equip canvia tant la cara? Tu que jugues al futbol. A veure, jo penso que, clar, Sorins, que teníem una feina molt complicada, perquè la dinàmica que duia al quart no hauria de ser fàcil. Però sí que penso que això que ha passat té que deure segurament a que ell ha ajuntat a tota la plantilla i ha parlat amb ells, però siguent clar, s'haurà explicat, mireu, la nostra situació és esta, os espavilem, he vengut jo, vull fer les coses d'una altra manera, alguna cosa aixina. I jo imagino que la forma de dir-ho o el missatge que els ha volgut transmitir, a això s'ha quedat clar de veritat, perquè, clar, Ivan ho ha intentat moltes vegades, mos havia dit que veia l'equip molt, molt fort per competir i no ho havia aconseguit. A lo millor simplement és la forma de transmitir el missatge de Sorín o la seva forma de treballar, però pareix que l'equip siga un altre. I també he de dir que durant un partit, òbviament, això són els que juguen, però Sorín comença en defensa de 5, òbviament, perquè això va contra el primer i sempre tens i s'hi respecte, però el canvi que fa, com ha dit Juan, a defensa de 4 i intentar atacar i ajudar-se-la, això també te fa guanyar el partit. Sense aquest canvi, segurament el quart no haurà guanyat el partit, per molts bons jugadors que tinguera. Així jo... que segur que part de la victòria és molt gran part de la victòria, és tot gràcies a Sorín. Jo me pareix que la paraula clau, perquè també entrevistarem el segon, que és Saeta. Saeta és l'ajudant de Sorín en el cos tècnic, i la paraula que havia dit, Enrique se'n recordarà, quan li havien preguntat per què este canvi, diu família. Havia dit família. I això és molt important, que tot el vestidor estiga unit, perquè si no és quan se'n va tota la debacle. Ahí este. Sí, té que ser una pinya, tenen que ser una pinya. Sí. Ahí este. I ara... és en la situació que està al quart. Exacte, que és més difícil, perquè si guanyes tot, òbviament, tot el món està content, però n'hi ha que saber perdre i seguir sent una pinya. Ara vos explicaré després, ara, quan vos parega, vos explicaré com està la situació. Sí, explica-mos-la allà, Juan, perquè el rellotge apreta. Vale. Bueno, queden dos jornades de Lliga. Acabar la primera volta i ahir s'acaba la Lliga regular. El diumenge, me pareix que és dissabte, quan juguen, el quart va a Pusol. Exacte. Estan empatats el Pusol i el quart a 11 punts. Molt bé, sí. El quart, el segon per baix i el Pusol el tercer. Però és que ara, quan s'acaba... Jo, per mi, n'hi ha 5 equipos, 5 dels que estan ahir baix, que ja no poden... Me pareix que no poden passar ja al grup de 7 de dalt. No poden arribar. Que són la Pobla, Farnals, el quart, el Pusol, el Meliana, el Benimàmet i el Foios. L'únic que pot, crec jo, pujar per aquí dalt, si canvien les coses, és el Júpiter. Sí. Perquè el Júpiter té 15 punts. I el que està, el que fa 7, que és el Jèrica, i el Rafael Buñol ne tenen 16. Yeah. I el Rumbo, 17. Bueno, i després està el futbol base en 18. Sí. Això ja se compta amb això, perquè queden 6 punts només a disputar. Sí. Però és que així, els que estan del 8 fins al 14, això 7 són el Júpiter en 15, el Foios, el Benimàmet i el Meliana en 12, el Pusol i el quart en 11 i la Pobla Farnals en 6. Però és que ara, este pròxim fi de setmana, juguen Meliana la Pobla, Júpiter Jèrica, Mare Nostrum Foios, mare. I Serranos Rafael Buñol, a part del Pusol quart. Però jo crec que estos no poden arribar, perquè falten 6 punts, i el Jèrica, per exemple, que està el que fa 7, ne té 16. O sigui que són 5 punts de diferència. No. Tindrien que guanyar-ho tot ells, i el Jèrica i el Rafael Buñol
perdre-ho tot. Tots els que estan davant del quart tenien que perdre, i això no pot ser, perquè tenen que jugar entre ells, i no poden perdre tots. Clar. Però jo crec que aquests 5 equipos, o 6, són els que ho tenen ja... A mi ho tenen massa clar, perquè, clar, els 3 que tenen 12 punts, també està... Són quatre punts de diferència en els que estan dalt. Ja. Sí. Ara, són 4 punts. Sorín, bueno, millor que ell no ho sabem nosaltres. Ell ho tindrà clar. I ara el que té que preparar l'equip és per la següent lliguilla. La té que preparar i conscienciar que, bueno, per lo que s'havia vist en este partit, ja ho ha comentat Marc, que deu de ser que el mensatge ha calat, però almenys en el primer partit, ha calat. Està clar que ha sigut un partit només, ara veurem la segona prova, que serà la Pusol, no? Almenys és una prova de foc. Exacte. Aleshores, Sorín, s'haurà donat el mensatge que acaba de comentar Marc, que s'ho haurà plantat damunt de la taula, va dir, això és el que n'hi ha, i... Cosa que Ivan també s'ho hauria plantejat, però algo passaria ahí dins i que no acabaven de veure-ho bé els jugadors. Jo no vull donar les culpes ni a uns ni als altres, és que alguna bugia fallava en la moto i als 3 o 4 quilòmetres feia perla i se parava la moto. I això és el que hi ha que solucionar, i esperem que Sorín, ell sempre ha tingut fama de ser un bon comunicador, no? Marc, sempre ha tingut... Les xicones sempre estan contentes amb ell. Elles sols tenen que paraules bones per Sorín, la veritat, que sempre han parlat molt bé d'ell, i quan vaig enterar que anava a entrenar el masculí, la veritat que vaig pensar que potser els anava a anar bé, i mira, si n'ha sigut. Bueno, per ara. Jo tinc que dir una cosa en aquest aspecte, i és que, ho sé perquè algunes ho havien dit, si hagueren sabut des del primer moment que Sorín anava a entrenar al femenino del quart, no se n'hagueren anat. Segurament és així, no. Perquè elles parlen molt... No, és segur. Sí, però perquè elles parlen molt, molt bé d'ell i els agradava molt com entrenava. Sí. Bé, doncs esperem que en els xicons, en el masculí, doncs passi el mateix, que el seu mensatge que té, que també faci efecte dins de l'equip, i que el va preparar per la següent lliguilla, que és la que realment és la que importa, de baixar o no baixar, m'enteneu? Sí, home, però tens que arribar en quan més punts millor. Home, que dic jo, que té que preparar ja pensant en la segona lliguilla, no pensant... Però el que has comentat tu, Juan, de que ja estem junts d'estar en el grup de dalt, m'entens? No, està impossible. Entonces, pensar de bueno, pues ja treballar per d'ací, perquè, bueno, estos 6 punts, pues superimportants si se pogueren traure, no? Perquè després, això és igual que els campionats que fan del món de balonmano, no sé si... És que a mi m'agrada quasi tots els d'esports, no? I, bueno, a Juan crec que també. El balonmano, els partits que guanyes en els primers grups, lliguilles, te serveixen per si passes a la següent eliminatòria, que se fa un altre grup, els partits que li has guanyat, els que han passat, i això ja te compten com a punts, no? I, bueno, és important així també per aquest motiu, no? D'estar ahí i saber quines possibilitats tens davant dels equips que vas a competir, no? És possible que Sorín hagi causat bon efecte i la pròxima jornada ho sabrem en Pusol, no, Juan? Ho sabrem en Pusol. Claro, no, això està clar. Això està clar que el dissabte, ja dic, no sé si és, però segurament serà dissabte, no vull dir-ho cert, però és un partit molt important. Molt important perquè no és el mateix arribar en 7 o 10 punts ahir a la lligueta Issa,
sí. que arribar, que quedar-se en 11 o en, clar, o en, clar. O en 12 o en 13. Per això, no és el mateix. Per això que és important pensar en l'altra lliguilla, però pensar en que aquests dos partits, ja que guanyar-los pa, quan comença la segona lliguilla, ja tens ahí uns punts de matalap ahí pa poder, poder treballar millor. Bueno, i és que cap a postres, sí. pues ja veurem quin sistema se trau de la manera la federació per fer els partits de ixos, perquè seran pues 6 partits els que tindran que jugar. Bueno, jo crec que Juan, és partit únic. Jo crec que ja ho sabran, lo que passa és que no voldran dir perquè els equips encara no està clar qui són. Claro, I no voldran dir el sistema perquè ningú faci quinieles, m'entens? Perquè hi ha tio que és molt hàbil fent números i fent càlculs de dir, bueno, pues això, jo i l'altre. Jo crec que ja ho tindrà clar i no voldran comunicar-ho fins a que no s'acabi la primera volta. Bé, pues, no res. No tenim clar si la pròxima jornada pues, farem una retransmissió en directe, perquè l'únic que juga a casa és l'Almenara, els altres juguen, els masculins juguen els dos fora, i el femení sí que juga en casa. També estaria bé radiar-lo, no? Però, bueno... Me puse cal un pinganillo i mentre vas correguent... Exacte, i mos cantes el gol en directe, no? Claro, me fiqué una càmera així i també... Ja, però, bueno, he dit això en la col·lació a lo que ha dit a l'abans de que no és fàcil radiar un partit i no n'hi ha molta gent que estiga disposta a radiar el partit, no? Ho dic perquè si hi hagués algun voluntari que tinguera afició a això, pues se passaria un rato, estaríem ahí dos, perquè ahí mar, si som dos persones, saps?, en el camp, pues lo que no li s'ocorreix dir a un de la xual li s'ocorreix a l'altre, m'entens? Clar, és més fàcil, és que ho sol és molt de rato. I ho sol és, ja veieu vosaltres que en els partits que fan a directe són dos o tres, és que estan radiats. I damunt que tenen experiència de fa mil anys. Bueno, són professionals, però són dos o tres, és que estan, no és com en l'època que fa ja prou de Matías Prats, que estava ja sol i se sabia hasta el qui l'havia batejat. El retorn que l'havia batejat al xuaor se lo sabia, saps? Però aquests periodistes ara ja no existeixen. Aleshores, pues, són dos o tres i... Bueno, la qüestió és que si algú té il·lusió, algú que ha jugat al futbol, algun jove que ha tingut il·lusió i que ha jugat al futbol i tingués il·lusió de radiar un partit, o una xicona, no ho sé, m'ho té igual, que ho diga i que pot participar, Pot participar, Des del seu mòbil seria cridar-li des d'ací, li cridaria des de lo que és la taula de so i tots els aparatos estos que tinc ací, i seria comentar el partit, Bé, Mar, moltes gràcies. Tens alguna cosa més per afegir? No, que va, moltes gràcies i que espere que esta setmana tornem a aconseguir 3 punts. Bueno, tu prepara i ves fent proves en casa en el micro ixe del mòbil i ves radiant ahí fent proves a veure si el comences a... Me fiques partits en la tele i jo ho intento així en casa, a veure vale, què tal. Perquè tens que radiar-nos uno de faura, També con Juan no ho faré, però jo ho intenté. Bueno, però sempre han hagut mestres, m'entens? Exacte, claro. I mestres. Ara, després els alumnes, pues, alguns alumnes els superen els mestres i altres no, però... Oye, en este cas no crec, però bueno, per almenys tinc ahí a Juan pa aprendre. Tot pot passar. Mira, perquè sapigueu una cosa més, haureu escoltat alguna vegada l'Estradivarius, no? El violí de l'Estradivarius, Sí. Pues l'Estradivarius, ixe violí, ixe instrument, bueno, violí, xelos i violes, l'havia aconseguit l'alumne de
Amati, que era el mestre, l'Amati era el, el luthier mestre de l'Stradivarius, m'enteneu? Vull dir jo que n'hi ha vegades que l'alumne supera el mestre, eh? Sí. I n'hi ha vegades que no. N'hi ha vegades que no, exacte. Perquè això m'havia tingut molts alumnes i ningú l'havia passat, només que, bueno, havia sigut este i un altre que li diuen Guarnerius. Però, bueno, això és un altre conte ja que ja vos ho contaré. Això anava a dir moltes coses, és dur. Marc, moltes gràcies per una tertúlia més, felicitar-te pel resultat, felicitar-te perquè ja veig que te trobes bé, que t'has recuperat bé de la lesió. Sí, sí. I, gràcies, bueno, Enrique. I tornem a escoltar el relonge de Juan. És que és el que ens avisa, és el que ens avisa. Exacte. Eh? Lo que significa que estem una hora. Exacte. És quan ens toca anar a missa, ell ens avisa. Eh? Quan ens toca, ell ens avisa. Sí. Bé, moltes gràcies, Marc, com t'he dit, i fins a la pròxima tertúlia. Juan, bueno, així, Juan, el mestre de les retransmissions, haig de preparar durant aquesta setmana una garrafeta, una que te s'acomode al llom, perquè... En una gometa. Tu has vist alguna vegada, estuareig quan van per el desert? Per el desert. En els camells, Sí. Sí. El camell veu cada 40 dies, però el tuaret ixe veu més a sovint i porta ahí una garrafeta d'ixes especials que l'aigua sempre està fresca, ja te la farem a plegar. Quan mos l'envia el tuaret jefe d'allà del desert, ja te la farem a plegar. Sí. Jo volia añadir algo sobre lo que estàvem parlant de les transmissions en directe. Sí. Demanar disculpes per els fallos, perquè sempre n'hi ha fallos i la gent sempre s'entera més dels fallos que dels acerts, no? Però dir que és molt complicat i més una persona sola és estar en un camp, estar a peu de gespa, que només veus que cames i d'això, i és molt complicat veure les xuaes. Però en la bona voluntat sempre la tindré. I ja dic, demanar disculpes per els fallos que has que ha pogut fer. Juan, Mar. Dime, el mestre, ja me va dir ahir que ho diguera en la retransmissió, que diguera que demanara les disculpes, no? Però jo no les havia demanat, perquè és que no hi ha que... Juan no té que demanar disculpes. Això estava pensant jo. Juan, no t'he de demanar ninguna disculpa. Juan ho havia fet de categoria, De categoria. Massa bé. I el qui no li parega bé, pues, anem a veure. allà ell, no? Exacte. Si se ficara en el teu puesto, segur que no ho farien en la meitat de bé. Exacte. Aixina que, bueno, la gent té que parlar sempre, però ho havia fet superbé, Juan, i crec que és supercomplicat, que jo no podria, aixina que molt bé per tu, perquè... Superbé. No res. Molt bé. Moltes gràcies a tots. Juan, moltes gràcies a tu per les dues retransmissions que has fet i estic segur que no estarà molt lluny la tercera. I moltes gràcies per el que estàs fent, no per el programa El Corner, sinó per tots els aficionats de l'esport del futbol que estan seguint els nostres equips, igual és de les Valls, que és d'Almenara, la Vall de Segó. I ja ho saps tu, Juan, que des d'Almenara t'han felicitat prou... Mos, bueno, t'han felicitat. Bé, però t'han felicitat de la llavor que estàs fent allí en el camp i que no és fàcil fer-ho. Bueno, ja t'han tirat prou flors. Encara me fa deu plorar. Moltes gràcies als dos i la pròxima tertúlia més. I una cosa, procureu estar atents als vostres equips. Encara que no estigueu en el camp, ells vos necessiten. La calor la necessiten. I no crec que estigueu molt lluny de que ja se pugui entrar al camp. Estigueu preparats. Que tingueu bona setmana i cuideu-vos. Igualment. Igualment.